Benvinguts i benvingudes de nou al meu canal. Fa molts anys vaig pujar un vídeo sobre les meves sagues cinematogràfiques preferides. La veritat és que ha passat molt temps des de que vaig fer aquest vídeo. Han canviat moltes coses, alguns gustos han evolucionat i d'altres s'han reafirmat encara més. És per això que he decidit fer una nova versió actualitzada tal com vaig fer amb el vídeo de pel·lícules de Nadal. Com sempre, recordeu que aquest vídeo és totalment subjectiu i que cadascú té els seus gustos i potser la vostra saga preferida ni tan sols apareix a la llista. Per això, tenim la caixeta de comentaris per compartir les nostres opinions i debatre una mica amb respecte. Ara sí, sense més ni menys, comencem. En el número 15 tenim Twilight, una saga cinematogràfica que també pot causar controvèrsia. Aquesta saga va venir gràcies a la meva germana gran, però a diferència d'altres, com High School Musical, Twilight la vaig gaudir molt més. El que les diferenciava principalment era la seva ambientació més fantàstica. High School Musical estava ambientada en un institut americà, mentre que Twilight també tenia part a l'institut, però ho combinava amb escenes d'acció amb vampirs i homes llop. També s'ha de reconèixer que aquesta saga no és per tothom. La seva història d'amor sobrenatural entre Bella i Edward ha estat objecte de molts memes i crítiques, però si us agraden les històries de vampirs amb un toc adolescent, segurament Twilight us enganxarà. En el número 14 tenim Scary Movie. D'aquesta saga tinc un vídeo especial on ordeno les pel·lícules de la pitjor a la millor. La veritat és que no és art cinematogràfic, però és una saga que sempre m'ha fet descollonar de riure. Aquest tipus d'humor absurd i exagerat potser no és per tothom, però per a aquells que gaudeixen de les paròdies irreverents, Scary Movie és una opció molt recomanable. En el número 13 tenim la trilogia de Poirot de Kenneth Branagh. Assassinat a l'Orient Express, Mort al Nil i Caça a Venècia han modernitzat les històries d'Agatha Christie amb una gran estètica i un toc cinematogràfic molt cuidat. Cada pel·lícula té un estil diferent. La primera és la més clàssica, la segona afegeix més drama i la tercera experimenta amb el thriller psicològic. Tot i no ser perfectes, m'han fet gaudir molt. La meva preferida és Assassinat a l'Orient Express, per la seva tensió i ambientació. En el número 12 tenim Els Venjadors. Quan parlo de Venjadors, em refereixo als Venjadors, i no a la saga de l'infinit. La saga de l'infinit és un cacau, ja que dins de la pròpia saga hi ha unes 7 sagues diferents, i sincerament, la majoria d'aquestes sagues no m'agraden. En canvi, les pel·lícules dels Venjadors són de les meves preferides de Marvel i del cine de superherois. També li dedicaré un vídeo als Venjadors, però puc afirmar que són 4 pel·lícules plenes d'acció i plenes d'emocions. En el número 11 tenim Shrek, la saga que va venir a dir a Disney i Pixar que no només podien fer art de l'animació. La veritat és que Shrek és una saga que he gaudit molt més d'adult, que no pas quan era petit. Shrek 2 sempre ha sigut la meva preferida de la saga i de les meves preferides de DreamWorks. Shrek m'agradava, però no la gaudia tant. Com en casos anteriors, li dedicaré un vídeo especial a la saga Shrek, però potser esperaré una mica, ja que... En fi, esperaré una mica. En el número 10 tenim Nit al Museu. Aquesta és una de les meves sagues preferides de la infància, que em va acompanyar fins a la meva preadolescència. Les aventures de Larry Daley, el vigilant nocturn del Museu d'Història Natural, em van captivar des del primer moment. Les pel·lícules barregen comèdia, acció i una mica d'educació històrica, d'una manera molt entretinguda. M'encantava veure com les exposicions del museu cobraven vida cada nit, i reconec que em va fer veure els museus amb altres ulls. Sempre he estat un nen curiós, i veure personatges històrics com Theodore Roosevelt, Attila l'U o Napoleó interactuant era pura màgia per mi. De fet, quan anava als museus, sempre esperava veure si alguna estàtua es movia. Algú més ha sentit això? Doncs poseu-ho als comentaris. En el número 9 tenim El Rei Lleó, una de les millors sagues de Disney.
La saga El rei lleó té 3 pel·lícules espectaculars. Normalment, Disney ens té acostumats a fer seqüeles que són realment horribles, com El geperut de Notre Dame 2, Mulan 2, Pocahontas 2, El retorn de Jafar... Però El rei lleó és diferent. Des del primer film, que és una obra mestra de l'animació, fins a la segona, que ens porta una història inspirada en Romeu i Julieta, o millor dit, West Side Story amb lleons, aquesta saga s'ha mantingut amb una qualitat digna. La tercera entrega, El rei lleó 3, és la més còmica i encara que estigui pensada per un públic més infantil, té moments que encara em fan riure. En el número 8 tenim la saga Resacón. Aquesta saga és sinònim de bogeria absoluta. La vaig descobrir quan era adolescent i encara recordo les rialles constants veient les peripècies d'Alan, Phil i Stu. La primera pel·lícula és indiscutiblement la millor. La combinació perfecta de comèdia, caos i aquell misteri per esbrinar què havia passat durant aquella nit de festa. La segona part també és divertida, però es nota que volia repetir la fórmula de la primera sense acabar d'innovar massa. La tercera... Bé, el gir cap a un thriller d'acció no va acabar de funcionar. Tot i així, moments com el de la girafa són memorables. Aquesta saga és ideal per aquells dies on només vols desconnectar i riure sense parar. En el número 7 tenim Indiana Jones. El doctor Henry Walton Indiana Jones Jr. sempre ha estat un dels meus herois del cinema. Les seves aventures arreu del món, buscant tresors i descobrint misteris, són realment icòniques. El meu pare em va posar aquestes pel·lícules de petit i crec que gràcies a això vaig començar a interessar-me per la història i l'arqueologia. I qui no ha volgut mai portar un barret com el de l'Indiana o utilitzar un fuet per travessar un abisme? La saga té aquesta barreja d'acció, història i aquell toc d'humor que la fa única. La recent entrega potser no ha estat tan mítica com les originals, però segueix mantenint l'esperit aventurer que tant ens agrada. En el número 6 tenim Els Pirates del Carib. Quina saga tan èpica! Johnny Depp va fer un treball impressionant donant vida al capità Jack Sparrow. És d'aquells personatges que, tot i ser una mica antiheroi, acabes estimant. M'encanta l'ambientació de la pirateria, els vaixells, les lluites d'espases i, és clar, els tresors amagats. Les primeres pel·lícules són espectaculars, amb aquella sensació d'aventura clàssica que et transporta directament al mar Carib. Potser les darreres entregues no van mantenir el mateix nivell, però la saga en general sempre tindrà un lloc especial en el meu cor cinematogràfic. I ja estem en el top 5. Què us han semblat les pel·lícules que portem fins ara? Us han agradat? O n'haguéssiu posat unes altres? Com sempre, poseu en els comentaris les vostres pel·lícules preferides. Ara sí, en el número 5 tenim Deadpool. Quin aire fresc per al món dels superherois. En una època on les pel·lícules de Marvel i DC sovint seguien fórmules més o menys predefinides, Deadpool va arribar per trencar tots els esquemes. El seu humor irreverent, les escenes d'acció sense filtres i la manera en què Deadpool trenca la quarta paret parlant directament amb el públic és simplement brillant. No és una saga per a tots els públics, però per a aquells que gaudeixen de l'humor negre i els tocs políticament incorrectes, Deadpool és pur or. De fet, m'encantaria veure una quarta entrega, però sempre mantenint aquest esperit gamberro que el caracteritza. En el número 4 tenim Kingsman. Vaig descobrir aquesta saga gairebé per casualitat i des del primer moment em va captivar. És com si agafessis la clàssica saga de James Bond i li afegissis una dosi de bogeria i acció trepidant. M'encanta com aconsegueix combinar les escenes d'acció amb aquell humor tan britànic. La primera pel·lícula és sensacional i tot i que la segona fa un gir cap a un ambient més americà, també és molt entretinguda. I la tercera, que explora els orígens de l'agència Kingsman durant la Primera Guerra Mundial, em va sorprendre gratament. Aquesta és una de les sagues modernes que més he gaudit. En el número 3 tenim Star Wars. Ja teniu un vídeo dedicat a la saga. Què puc dir d'aquesta saga que no s'hagi dit ja? És una de les sagues més influents de la història del cinema. Però, sincerament, la trilogia de seqüeles de Disney va fer que baixés una mica en el meu rànquing personal. Les trilogies originals i les preqüeles tenien una màgia especial,
una història ben construïda i personatges memorables. Tot i així, segueixo estimant aquest univers galàctic i sempre estic obert a veure noves sèries i pel·lícules de Star Wars. Però a Disney, si us plau, no ho espatllis més. En el número 2 tenim Harry Potter. Aquesta saga ha estat un viatge per a molts de nosaltres. Hem crescut amb Harry, Hermione i Ron i hem viscut cada moment de la seva història com si també fossin alumnes de Hogwarts. Les primeres pel·lícules tenen aquell toc màgic i innocent, mentre que a mesura que avança la saga, tot es torna més fosc i madur. M'agrada molt com l'univers s'ha expandit en pel·lícules de Fantastic Beasts, tot i que reconec que no arriben al nivell de la saga original, a excepció de la primera. I no dubteu que faré un vídeo sobre la saga de Harry Potter. Abans de continuar, deixeu-me dir algunes sagues honorífiques que no han aparegut a la llista o bé perquè només són 2 pel·lícules o perquè tenen poques pel·lícules que m'agradin i també perquè se m'hauran oblidat que també m'agraden. I en el número 1, la millor de les millors per mi, i crec que per molta gent, és Torrente. És broma, no és Torrente, però les 2 primeres pel·lícules, i no m'odieu, però les 2 són bones pel·lícules. I això em serveix de ganxo de 2 nous vídeos que tinc la intenció de fer. Ara sí, fora bromes, en el número 1 tenim Per a mi, aquesta és la millor saga de la història del cinema. Peter Jackson va aconseguir adaptar de manera magistral els llibres de J.R.R. Tolkien. Cada detall, cada personatge de la Terra Mitjana i cada personatge està cuidat amb molt d'amor i dedicació. No importa quantes vegades vegi les pel·lícules, sempre descobreixo nous detalls. L'escena de la batalla de la Gorja d'en Helm o la marxa dels Ents cap a Isengard són moments èpics que mai em canso de veure. I per cert, l'ordre de les meves pel·lícules preferides del Senyor dels Anells, és a dir, de les 3, de la que menys m'agrada, la que més és Les Dues Torres, El Retorn del Rei i La Comunitat de l'Anell. I fins aquí el vídeo. Si us ha agradat, no oblideu donar-li un m'agrada, subscriure-us al canal i compartir el vídeo amb els vostres amics. I com sempre, deixeu-me als comentaris quines són les vostres sagues preferides i si esteu d'acord amb el meu rànquing. Ens veiem en el pròxim vídeo. Fins aviat!